és un bon moment per rebre en Miquel Abras, que ens presenta aquest nou treball i li donem la benvinguda. Senyor, com estàs? Molt bé. Tot bé? Sí, sí, molt content d'estar aquí. Cinquè treball discogràfic. En 10 anys, 5 discos, està bé, està bé. Vas a què, a disc cada 2 anys? Sí, cada 2 anys, 2 anys i mig, m'ha ve l'ou senyor aquell de treure disc nou i intentaré fer-ho durant molts anys. No? Que bo. I per què aquest temps? Perquè és el que necessites, és el que el cos et demana per preparar un nou disc? O... Sí, jo crec que a l'hora de fer-ho bé, de, fer, sí. de triar les cançons i, que, i també has de tenir, has de viure experiències no? durant aquests 2 anys i mig i després quan començo a, al cap d'un any, d'haver tingut experiències quan començo a composar les noves cançons, no? I, bueno, i també crec que el públic també s'aturaria una mica, no? Si cada any vas traient discs i vas sortint, diran, aquest no, ja comença a cansar, no? I crec que també s'ha de deixar descansar un temps, anar fent els concerts, però després tornar-nos a trobar l'estudi, no? És allò de, ara em faig esperar una miqueta, no? Perquè la gent estigui allà... que torni ja el Miquel, no? Sí, bueno, jo crec que sí. Com això que feu els concerts quan acabeu i marxeu, la gent aplaudint, tornar a sortir, no? És una sí, això ja, això és, suposo que això és una cosa que seguirà fent tota la vida. Saps qui ho va començar a fer, això? No ho sé, segurament algú que es va deixar algú a dalt l'escenari quan marxava. I ja, ho seguiu com un ritual, no? Sí, jo crec que, bueno, clar, des de que el públic paga una entrada per venir, fa quilòmetres, per venir, ho deixa tot, i ve a veure't en el concert, com a mínim, jo crec que si te'n demanen un altre has de sortir, no? I bàsicament suposo que això deu fer anys i anys que està inventat, bàsicament a l'hora de fer un concert, si la gent agrada, per què no donar-li una mica més, no? Sempre està en el repertori, fins i tot ja hi posem bis i les cançons que farem, no? L'utilitza és quan no te demanen un altre, quan has de marxar sense fer els bisos, no? Llavors malament. I aquestes cançons, quan les vas començar a composar? Bueno, bàsicament, quan vaig deixar de fer la gira que vaig fer amb el quart disc, amb Equilibris Impossibles, doncs va ser quan em vaig començar a fer cançons. La primera que vaig composar per aquest disc és el single, la d'Admires, admiro. Però bueno, sense pressa, no? Vas composant cançons perquè ja tens aquelles ganes de fer cançons noves. I les anava composant i després a l'hora de buscar un títol, ja vaig fer una cançó que el disc volia que es digués Per amor a l'art, no? I després va sortir primer la frase que la cançó. Sí. I això no m'ha passat amb altres treballs. I a partir de que va sortir aquesta frase, després les cançons, no sé per què, ja van anar sortint soles, no? I estic supercontent d'aquest disc perquè és un disc, potser el meu disc més variat. És un 50% de la temàtica del disc parla de l'amor, però doncs ja de temes més al carrer, no? Més, podríem dir, més crítics, més... Fins i tot parlo més d'injustícies, no? Hi ha cançons que te'ls pots sentir molt identificades amb els temps d'ara, no? Hi ha cançons que bueno, parlen, no he volgut mirar enrere i dir, oh, mira, jo només parlo d'amor i les coses que passin davant no en vull parlar, no? Aquest cop he decidit que sí, que volia parlar del que passava i del que està visquent la gent avui en dia, no? I l'última cançó que vas composar d'aquest disc, te'n recordes quina va ser? L'última cançó... Sí, l'última cançó que vaig composar, la del millor... No, la de... La cançó que va canviar el món. Que me va venir la idea de voler fer un petit homenatge a la cançó Imagine, no? I que és el que dic hi ha una cançó que ens va ensenyar a imaginar, no? Comença la frase. I jo crec que les cançons és molt difícil que físicament canviïn el món, no? Però sí que poden canviar les consciències, és el que, bueno, el que crec que poden fer les cançons, no? De que si la gent escolta, ja no només les cançons, sinó la cultura en general, si la gent, doncs, es llegeix llibres, escolta música, disfruta de l'art, no? Doncs crec que no, el cap no el tindran per altres històries de fer mal als altres, no? Per amor a l'art, li has posat el títol a aquest nou disc, un títol a un missatge, no? És el que volies una miqueta... Sí, tot ha vingut rodant, no? Jo de ben petit que he estat envoltat d'art, perquè el meu pare és escultor i pintor, i bueno, jo me'n recordo, quan arribava de col·legi, el primer que feia era pujar dalt al seu estudi, i sentia música. Ell tenia dos altaveus, una té dos altaveus supergrans, i ella posava música, no? I clar, quan arribava escoltava des de Pink Floyd, Bob Marley, i me'n recordo que pujava a dalt en el seu estudi i em quedava no mirant els quadres, sinó em quedava mirant els altaveus i escoltant la música, no? I clar, i després és quan, aquí és quan vaig tenir el meu primer contacte en el món d'escoltar música i de saber el que era la música en general, no? I a partir d'aquí, he volgut dir que en aquest disc, que, bueno, que bàsicament si faig música no és perquè em volia fer milionari, no és perquè vull, bueno, aquello que es diu que volia lligar de petit, no, bàsicament és perquè sóc un gran amant de la cultura, de l'art,
i la música la faig perquè jo la disfruto, perquè tinc una necessitat a l'hora de composar, a l'hora de tocar la guitarra, és una cosa, una necessitat, no? I després, per amor a l'art, també ho podríem treure dintre de... A part del que t'estic explicant d'una cosa més personal, podríem enfocar-ho a que també estaria bé que cada dia les persones pues, agaféssim un minut o fins i tot mitja horeta del nostre temps i el dediquéssim als altres sense esperar res a canvi, no? Per amor a l'art, no? I bàsicament és que aquesta frase crec que té molt, molt significats i això és el maco d'una frase, no? Que cadascú se la faci seva i cadascú agafi el significat que cregui, no? Creus que hauríem de fer més coses per amor a l'art? Sí, i tant. Jo crec que iria molt més bé el món, ja no només... Jo crec que els éssers humans som superegoistes, començant per aquí. Sempre mirem que estiguem bé nosaltres i els nostres, no? I si el país al costat es moren de gana, doncs això ens interessa molt poc. Però bueno, però suposo que si comencéssim a canviar les coses i féssim més bé això de per amor a l'art, en vez, ja educant en els nens, en vez d'ensenyar-los que quan tinguin 14 anys de seguida s'han de comprar la moto, o quan tinguin 16 que han de tenir el mòbil, o quan tinguin... Això només fem que sigui un món de consum, no? En canvi, si els comencem a ensenyar que amb 14 anys que ells ja s'han de començar a fer alguna cosa... Bueno, jo parlo, però tampoc m'han educat així, no? Perquè agafar una cosa i com... Vinga, cada dissabte pues, irem en aquell lloc ajudant aquells senyors grans, en aquells avis, després els... Pues, començar ja a donar aquesta visió en els nens de que han d'ajudar la gent, no? I que, bueno, és com... Hi ha una pel·lícula que es deia La cadena de favores, sí. Que, bueno, que és com, bueno, sense tocar diner pots ajudar molta gent i pots fer molts regals, no? I crec que iria molt més bé al món, perquè bueno, tal com està, que està super... Ja ho estem veient, no? Que, bueno, que cada dia surten coses rares. I crec que sí, que hauríem de mirar més pels altres i no tant per nosaltres. No? Doncs sí, que ben boig està el món. Ens presentes el disc amb una cançó ben guapa, Em mires, et miro i rius, una d'aquelles cançons a les que ens tens acostumats. És una balada que jo ja tinc l'etiqueta aquesta de que sóc un, bueno, un cantant romàntic, em diuen. Quan m'ho deien al principi em costava, quan m'ho deien pensava, hòstia, qui li estan dient, saps a mi? I, però bueno, com que és, bàsicament, no sé, aquí a Catalunya si cantes una cançó d'amor i com que l'entens, no? La gent l'entén en català, doncs sembla que bueno, el que estic dient són paraules maques i són cançons bueno, doncs que tenen un contingut d'amor, doncs forma que han de ser romàntics. En canvi, el mateix ho canten els Aerosmith, per dir alguna cosa, que tenen cançons molt ensucrades, no? I sembla que ells siguin els rockeros i no. Bueno, però és el que tenim aquí. Aquí hi ha aquest prejudici, no? Sobretot dels homes, no? Les dones són més, amb això són més obertes i són molt més romàntiques que nosaltres. Però els prejudicis dels homes, que sembla que un noi que canta una cançó i que diu en un moment un t'estimo, no, aquest no, aquest a mi no m'agrada, no? Però bueno, jo porto ja 5 treballs discogràfics i ja tinc el meu públic i estic molt content, no? És una miqueta l'amor, cantar-li... A vegades més complicat, és més fàcil cantar-li el desamor, diuen, no? Sí, ja tinc un disc, el tercer disc, que tot parla de desamor. Sí. Jo tinc la gran sort de sempre, les meves cançons parlen d'experiències personals. I per això crec que, igual que quan ara prepari el sisè disc, d'aquí uns anys, doncs he d'haver viscut coses per poder explicar, no? I ja et dic, totes les cançons parlen de mi, vull dir, de coses que he viscut. Sí, en aquest disc potser t'espulles massa i tot, Miquel. No ho sé, jo crec... Dius els teus defectes, no? Sí, sí, aquí sí, la de Visceral, és una cançó que sí, que dic el meu defecte, però bueno, que tampoc... Jo crec que sóc aquest, a dalt de l'escenari sóc una mica així, que de vegades em diuen fins i tot, bueno, ja no parlis tant, de vegades parlo massa de l'escenari més de cantar, no? Perquè bueno, estic a gust i em deixo anar i de vegades dic el que penso i bueno, que també és maco, no? Hem de ser naturals. A la vida de carrer sóc més tímid, no sóc tan visceral, no? Però tenia ganes, sí, de fer una cançó realment de mi, de dins meu, no? De parlant de mi, d'un sentiment i d'una manera de fer, no? I ja t'acostumes a viure amb tu mateix? Sí, jo estic encantat, com que no em veig mai. A casa hi ha pocs miralls, vull dir que no. Està bé, està bé. Doncs té nou disc i ens l'està presentant aquesta tarda. Ja l'has presentat a Girona, oi? Sí, el vam presentar, va anar molt bé, molt d'èxit, i el presentarem a Barcelona i a Reus també aviat. I a Reus, a Tarragona, quina és? A Manresa també. El 7 a Reus, 7 de novembre, 19 de novembre a Barcelona, i després, bueno, també estem a Manresa el desembre, i si no, a la web miquelabres.com sempre tenim actualitzat tots els concerts. I com seran aquests concerts, aquests directes? Vaig amb la banda, amb una banda de 4 músics, bueno, sumant-me a mi, que jo també toco la guitarra i hi ha bateria, baix, piano i jo la guitarra i veu. I a més són uns músics que ens coneixem des de ben petits, és a dir, jo quan vaig anar a col·legi, al Cor de Maria de la Bisbal d'Empordà,
doncs aquests nens, aquests nens, aquests companys ja estaven a la mateixa classe. Sí, sí, som del 77 tots. I ens coneixem, i a part de, sempre ho dic, són amics i després músics, no? I tinc la gran sort de fer un disc que hem fet amb ells, ja portem els primers treballs, els vaig gravar amb uns altres músics, i els dos últims ja tenia ganes de tornar als orígens i tornar a casa i fer amb els amics de sempre, no? I, bueno, i això és una passada, disfrutes molt anar tocant, no? Perquè és com, clar, vius l'experiència i és difícil de vegades trobar gent que visca els concerts igual que tu, la mateixa il·lusió, no? Jo, per exemple, mira, el fet de que hi hagi gent en un concert, quina il·lusió, no? I això de vegades un músic que no ha viscut tot el que tu has viscut durant tots aquests anys, d'hòstia, mira que ha costat, m'he picat pedra, està aquí lluitant, doncs podeu viure com més fredament, no? En canvi ells, hòstia, sembla que ho visquin hasta de vegades amb més il·lusió que jo, no? I això és lo maco, no? Estar rodejat de gent que, a part que t'estima, doncs que hi posi molt de carinyo amb el que fa, no? Que de vegades és difícil de trobar, no? És important, no? Tenir una banda que recolzi la teva música, que sí, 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 treuen sí. El jo crec que és molt important, tenen, com a cadascú com a músics, tenen molt de nivell, però segurament hi ha músics molt més bons, però no els agafaria mai, perquè no m'omplirien aquest bon rotllo de l'escenari, no omplirien aquest, bueno, això, la necessitat aquesta de si tens algun problema parlar, perquè ja et dic, jo estic supercontent per això, no? I clar, l'altre dia pues, poder fer un concert en una sala on estava a tope de gent i els quatre que vam començar amb la música i que ens coneixem des de Parvulitus, vull dir que fa molta il·lusió, no? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. 10 anys ja són els que portes, que això ja és una carrera... En solitari 10 anys, després ja havia tret treballs discogràfics amb un grup de la Bisbal, però jo crec que 10, 5, jo, més que els 10 anys a mi em fan por quan aquests, no por, no? Aquests 5 discos, no? Que sí. 5 discos realment no sembla molt fàcil i no, quan jo començava pensava, la que tingui 5 discos, bueno, i ara ja els tinc, i penso, hòstia, mira, pues ja he aconseguit fer 5 discos, no? Ja tinc una carrera força treballada, no? Amb 5 treballs discogràfics pots ja dir, bueno, que si no cal tampoc, hi ha artistes que tenen molt de renom, i potser només tenen un treball discogràfic o dos, no? Però bueno, això tampoc vol dir res, però vull dir que bueno, amb 5 treballs discogràfics jo crec que ja he fet molt bona feina, no? I molta feina. Sí, què li diries al Miquel Labres de fa 10 anys? Sí, bàsicament suposo que el bo del passat és que no saps res del futur, no? Això és el millor, perquè si sapigués el que costa, el que ha costat aquests 10 anys, i el que costa fer cada disc, cada concert, emplenar, que porta gent, que, bueno, és un món molt dur, el de la música. Però tampoc li diries, no, queda't aquí, no ho facis, no? No, perquè això, si ara, jo, per exemple, jo tinc un fill, i que també es diu Miquel com jo, i ara té 8 anys, i si mai vol tocar la guitarra així, jo no li diré cap endavant, només faltaria. Jo crec que cadascú ha de viure les seves pròpies experiències, igual que cadascú, tu dels teus actes, tu ets l'únic culpable dels teus actes, no? De les teves decisions ets tu qui ha de decidir. Jo vaig decidir ser músic i potser si hagués decidit ser una altra cosa, doncs segurament potser no seria tan feliç, no? Vull dir, jo, siguent músic, em sento feliç. Si no fos músic volent-ho ser, no seria feliç, no? Li cantes a la vida. És la segona cançó, una cançó optimista, no? Sí, la vida és una cançó que, mira, me va venir... un amic meu em va passar un link d'una xerrada d'aquest de l'Emilio Duró, que és un coacher d'aquests així de molt important, i que, bueno, dic, mira, això ja veuràs com el tio, hòstia, quina manera de pensar la vida. Va començar amb una frase, no?, que va dir, la vida sense passió no val la pena. Va començar així. I a partir d'aquí va sortir, aquesta frase va sortir tota la lletra sola. I doncs vaig dir, la vida és un festival on el cap de cartell ets tu, no? Va començar a sortir frases, i gràcies a escoltar aquesta conferència, no? Va sortir aquesta cançó a la vida, vull dir que, bueno, mira, de vegades no saps d'on ve la inspiració i aquest moment, en aquesta cançó sí, no? Que, mira, va ser, mira, hòstia, m'agrada parlar d'una cançó de la vida, no? En sí que ja se n'han fet moltes i no invento res, però sí d'aquest toc de que realment les coses, que tot té a veure, no? Perquè jo crec que la vida sense passió no val la pena, però és que jo crec que totes les persones que fan les coses, la seva professió, la fan amb passió, doncs això ja seria art, no? Per mi, què és l'art? Doncs l'art, jo crec, per mi, i ho estic descobrint ara, no? És qualsevol persona que fa alguna cosa disfrutant i amb molta passió, no? Vull dir, no cal, la música no és física, la música no la palpes, l'escoltes, no? Ara, un escultor sí que hi ha una escultura, un pintor també, però vull dir que qualsevol cosa que facis, ara tu presentant el programa, si estàs disfrutant, doncs tu d'altra manera estàs fent art, no? Estàs disfrutant. I jo crec que hem de mirar, que això també seria molt maco, que tothom, però ja sé que és molt difícil, treballés
disfrutant al màxim del que fa, no? Això és molt difícil, hi ha gent que treballen de coses poques que no disfruten, però bueno, però han de fer per sobreviure, no? Que clar, que tot torna a ser el mateix que explicava abans, no? Que clar, si de ben petit ja no ens diguessin que hem de començar a comprar, ens hem de ben petit, no recordo la meva mare, a més de llogar, s'ha de comprar, sort que no li vaig fer cas, perquè clar, doncs sí, ja ens no? comencen a posar responsabilitats, pam, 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 tens 25 anys, ja tens 3 crèdits, dos motos, un mòbil, saps? I crec que aquí ens estem ja... Jo vaig tenir la sort de la música, no em va deixar... És a dir, jo només volia fer música. I ja està, aquest va ser el teu... No volia ni moto, ni cotxe, ni res. I per sort no tinc cap crèdit ni res, que... De vegades també és això, el que ens marca després què podem i què no podem fer, no? Moltes coses s'haurien de canviar. Sí, sí, tant. Moltes. Doncs el nou disc del Miquel Abras, que ens el presenta aquesta tarda, ara ens quedarem amb el videoclip també, que l'has enregistrat a un lloc també molt especial, no? Sí, a l'estudi del meu pare, l'estudi on ell pinta i ha pintat i allà ha creat moltes col·leccions de quadros i és un lloc molt especial i és on jo vaig descobrir també la música, no? Quan pujava dalt a l'estudi, doncs és allà on m'assentava i escoltava aquells artistes que tant m'han influenciat, no? Ara veurem el resultat d'aquest vídeo. I de la portada, què em dius? La portada és una portada feta per en Marc Pic, que ja va dissenyar l'anterior, la d'Equilibris Impossibles, i volíem que s'assemblés una mica a la mateixa línia, que ell seguís a la mateixa línia, perquè és el que tenen, no?, també aquests dissenyadors gràfics que també volen marcar un estil, no?, en concret. I ens vam reunir, bueno, i vam pensar una idea així, una cosa impactant, per què no fem que una nena petita vestida de ballarina estigui pintant el dibuix, no?, per amor a l'art, que realment són els petits els que fan. Totes les hores, quan un nen fa ballet, o quan un nen va a classes de violí, o va a classes de guitarra, realment, en aquell moment, el nen ho està fent perquè vol aprendre a fer allò. En cap moment al seu cap li passa pel cap dir, va, faig això perquè així després guanyaré diners, no? Jo crec que és aquesta essència, no? De vegades busquem la felicitat quan tenim una edat, ja tenim 30, i anem buscant la felicitat, volem ser molt feliços, no sé què, no sé què, i realment és impossible ser feliç del tot, perquè ja ens ha passat, és a dir, la millor època de la felicitat completa seria quan érem petits, perquè és quan no sabíem res, no teníem problemes, i no teníem, sobretot, el nostre cap, no pensava en males idees, no coneixia l'envidia, no coneixia els gelos, no coneixia, no? I clar, això avui en dia, sense voler, encara que siguis molt bona persona, a vegades aquests pensaments et venen, no? Surten sols. I crec que els nens petits, per això vam posar aquesta portada, no? Els nens petits és el més innocent del món i posant per amor a l'art crec que era maco fer-ho. Molt bé. I què t'està arribant de la gent del disc que et comenten? Bueno, ha agradat, és un disc que realment ha agradat molt als meus seguidors i això és important perquè realment de vegades jo faig discos sempre que m'agradin a mi, però després els ensenyes, aquí no ha acabat. Per exemple, el tercer disc va ser un disc que hi ha molt bones cançons, però era un disc molt cru i molt trist. I molta gent m'ha dit, hòstia, Miquel, però és el que vivia en aquell moment. Com és que has fet un disc? I en canvi aquí, clar, hi ha molt d'optimisme, hi ha molta vitalitat. I la gent, els comentaris, clar, avui en dia amb les xarxes socials, ho reps tot més ràpid, no? I, bueno, diuen que és un disc, sobretot, bueno, hi ha gent que se'l sent seu, que, sí, el que deies, no?, que m'he despullat molt en aquest disc, però la gent se'l fa seu, que dius, parlo de mi, però després, l'altre dia, després del concert, vaig trobar una noia, aquest disc és que l'has fet per mi, tot el que dius, i jo pensava, vale, vale, saps?, que és allò que, bueno, que és el maco de les cançons, que tothom se'ls pot fer seves, no? Molt bé, i estàs en contacte amb les xarxes socials. Sí, jo sempre, això jo crec que és una de les eines que faig servir molt, perquè crec que és la millor, perquè és la que no hi ha intermediaris, no? Tu anuncies els concerts, tu dius als seguidors fidels on te poden anar a comprar el disc, on te poden, bueno, si tenen qualsevol dubte, a vegades em demanen també partitures de cançons, em demanen, bueno, doncs els envio, bueno, intento estar a l'alçada, no?, crec que si ells venen als concerts i ells sempre, ja porten 10 anys, molts d'ells, doncs seguint-me en els concerts, com diuen a la cançó, el millor premi ets tu, que els hi vaig dedicar, bueno, els hi he dedicat, que crec que com a mínim, no?, després de tants anys, si sumessin tot el que s'han gastat en els meus concerts, doncs dirien, hòstia, ja tindria el pis, ja tindria el pis. Ja ha pagat, no? I, bueno, jo crec que sense el públic, realment, aquesta feina no tindria sentit. I com me pot trobar la gent per les xarxes socials? Bueno, em pot trobar a Twitter, @MiquelAbras, després em pot trobar per al Facebook, MiquelAbrasOficial, Instagram, també. Estàs a tot arreu, no? Sí, sí, sí. A casa teva també? Estàs a casa teva també? No, la direcció de casa no la dic.
No, però sí, és que a més estic soc dels que vaig, bueno, ja de ben... Com va sortir ja els mòbils, així, els smartphones, sí, i tal, ja de seguida vaig ser dels primers en tenir-los. Me'n recordo els meus amics flipant, hòstia, què és això? I ja de seguida hi m'he enganxat, ho tinc tot, és que l'ordenador de base ni l'obro. Ho tinc tot aquí tot i faig allà. Feina amb, sí, amb el mòbil, no? Mica, doncs un plaer haver estat aquesta estoneta amb tu i que ens hagis presentat aquest nou disc. El proper disc i el proper concert el 19, no?, de novembre? Sí, 19 de novembre estrena a Barcelona i el 7 de novembre a Reus. A Reus, sí, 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 a Reuna. Molt bé, doncs que vagi molt i molt bé i molts èxits. Moltes gràcies. I ens quedem amb el videoclip, amb el resultat. Perfecte, eh? Anem a veure. Gràcies. Doncs una mica la veràs aquí.